Aquesta elegia pertany a Anna. Entre la cançó de París i la de Roissy, l'amor, la veritat en un cos i en una ànima. Era l'autumne dels llops. A les secretes cruïlles, la nit armava el sanglot sota mil flagells de vidre, i l'esparracada boira, jaguda sobre l'ampit d'un pont d'ombra tremolosa, com una vella florista, llançava les aigües somes ses violetes humides. Era l'autumne, a París. La mort duia esclops de plom i túnica de salines. Dins el salze de l'angoixa, el violí del plogim. Dels nostres cossos amor s'alçaven braços florits que conjuraven la por de brillant rostre de sílex. Després saltàvem tots dos, ja fets flama que ens unia, a dalt del blanc unicorn que portava el nom de vida en el carrusel de pluja de la plaça sense lluna. En l'aire de Notre Dame, immòbils gàrgoles fosques, a poc s'arrencaven llurs mascaretes de molsa. Darrers somnis, roses pútrides, el Sena ofegava xiscles, d'un fanal de l'avinguda penjava un àngel de sidre. En obrir la porta estreta de la cambra tan llogada com un estirat gat negre, el silenci s'escapava i naixia tenuesa al fons del súbit espill, des d'on tota tu somreies a la joiosa bullícia, els besos meus que et voltaven com famolenca canilla. Els nous sols que jo adullava dins t'esglaiada corola eren una interminable i lenta síl·laba còsmica. Sorgeixes del record com la deessa antiga sorgir un dia del mar. Tremolant, murmuraves. T'alces, amat vermell, com àngel iriscòbul d'instantània rosella. Un ferro adés dormia al meu ventre lunar. Com una humil guerrera m'agenollo el teu cos, aurora de barec, i ta boca s'apropa, falcó de la muntanya. De la nuca al flanc neixo, m'amanyaga l'adagio de ta llarga carícia, bèsties de vent i d'ambra entre les meves cuixes, en el cup del meu tors les veremes del bes. Brilles com un tronc d'hort, un còdol, un eixam. Oh, ja caus, arbre, pluja, ets aigua, aigua que lliga l'analana madríada a les negres arrels. Era el temps del teu cos d'estàtua i plena mar. Oh, forma dels meus ports, oh, jacent adormida que tenies als peus una falç d'alabastre. Et naixia un déu fluvial a cada ull i flors cristal·lines enveïen l'estança. Com un alfabet d'esteles queien les meves mans damunt la teva sorra viva i la meva boca huracanada et feia país i cant mentre el teu somriure semblava el de la mar en el cel. Era el temps del ritual en mi com el de l'ala en la dansa. Quina submissió d'escumes, les sibil·les unànimes, quan des de l'ombra brotava el teu nu lluminós. Terrestrament ignoraves la teva pròpia epifania, ja oblidada del blanc corn de la por i de l'hora trista de salsa i llarga estalactita. S'havia esfondrat el teu talaiot, oh, soledat de l'home,
i jo surava gronxat per la marea d'ous d'or de l'atònita alegria, mentre un sol de ginesta cercava en mans de terrissaire la veu del meu flanc. Oh, dona dels fruits estivals i malucs que convocaven el pes de l'àmfora, jo havia entrat en la teva sang com el déu blau que calmava la seva set en rodones boques d'argila vermella. Dona meva de nu cantant i ungit de lluerna sarònica, companya de la meva gegantina tendresa. Per la teva corona de vesc que esperava la meva podadora solar, pel teu somriure com un ou d'ocell en una bardissa, per la teva nuca de deessa cereal, per la teva por de flor d'ametller davant l'urpa del vent, pel meu nom en els teus ulls, pel sentinella de llet que dormia a la llinda de les teves sines, per les plèiades que gotejaven damunt la teva espatlla boscosa, per l'ombra del til·ler que escoltava en el teu ventre la remor dels llinatges, per l'aurora que campava en la teva pell, pel gemec de la teva gola que anunciava l'explosió del càntic, per la joia noval del teu cos de sembrada, sembrada, sembrada. Sota la meva mà de verd oficiant et reconeixia, amor. El teu rostre ja no canviava. Pesaves la meva testa a la balança dels teus pits. Dormies tacada pel vi del desig, amb un cansament dio errant, i les roses salobres de les teves axil·les eren com una rialla. Els meus ulls, purs d'innocència teogònica, et veien com una entortolligada xarxa d'iris abandonada en una congesta d'alta vall. I més enllà del teu cos, un arc de sols immòbil s'estenia sobre el món i al nord de la teva ànima s'alçava un menhir de planilunis. Ajaguda en un llit de quars, allunyaves un vent mort de la teva gola mentre les algues et posaven braçalets i arribaven lleguts i besos, tendresa d'aigua i jonc, un silenci amb el seu pont a l'esquena. Lluny de l'esperit que filava el pus del seu descoratjament, la llum que el cigava tentinejant els trons precursors. Dormies mil·lenàriament, voltada de dies de coloms i arades, i davant el rou del teu pubis s'inclinaven les esclaves falgueres. Allà en la penombra, un àngel de pistils mossegava les pàgines de sal del llibre dels raigs. Oh, magnífica, real i mítica, torre de mel, ona talada, horitzó tibant, font de sabres de sol, terra floral ejaculada pel mar. La llibertat per a la vida dormia dempeus, com una espasa enveïnada. Dins la teva cabellera somiava un èxode de pallers i sofria la losa vertical. La tristesa de la ciutat projectava sobre els murs crepusculars una ombra de primala escorxada. Cremaves després del llamp i en el meu naufragi només se salvava l'anell del teu dit. Lluny era encara l'aurora de pit de daina que segellava la meva boca profètica. Cremaves tranquil·la sense faula, dormint el perill nòmada de la cendra. S'estimbava el lli negre del cel, crinera de l'euga orba de la nit, amb què t'embolcallava com un plogim salvador. Oh, destruïda i creada en la teva fi de lava llarga,
i després, amb mà artesana, pulsava suaument les líquides cordes infinites per acompanyar el meu cantussol que et rentava de la nit d'amant. Oh, es posa en la fulguració de la meva destra que despullava l'estrella del teu front. Era un autumne de boscos com hirsuts gegants de ferro adormit sobre la por de l'última mare selva. Tenia el color de l'alba, la molsa del jaç de nubis. Els meus ulls es despenjaven de ta trena a ta cintura. Allaus de rosella ígnia bressolaven el teu ventre. Quin rebent somni de sínia es vessava en ton silenci. Tremolor d'heure en ton rostre, oberta por de tes cuixes, i 12 blavíssimes pomes rodolaven pels talussos. Davant la llum del teu tors, l'ombrívol cèrvol frugia. Agafada al banyam fosc, la mort xiu-xiuava l'íquen. Oh, l'arada de ma sang a l'encalç del coble obscur. Pau, roja es tornava l'ànima. No hi hagués quinçada túnica. Fumejaven els rostolls una pila de fems negre. El passat, sens llum de dos, vers les renoques estrelles. De retorn a les campanes de Roissy en el crepuscle, tu duies lluna a les mans i ametllés els ulls jo duia. Era un autumne de boscos com hirsuts gegants de ferro adormit sobre tambors esquitxats de sang eterna.